Em penso que no el van reconèixer, però en Morland ja els havia advertit que no el podrien identificar. El van agafar, i degué ser després que el van reconèixer. Sota la roba duien un tercer vestit d'oficial francès. El van haver d'aguantar dret. Ja no podia fer-ho sol, però van aconseguir vestir-lo. Li van haver d'impedir que saludés en passar per davant dels barracons dels SS. Van haver de fer-lo passar pels llocs de vigilància i evitar-li les vacunes que l'haurien mort. Els soldats americans, la majoria negres, duien màscares de gas contra el tifus. Així de gran s'havia fet el terror. Les ordres eren tan severes que si haguessin sospitat el veritable estat d'en Robert Tela, l'haurien tornat a dur de seguida amb els moribunds del camp. Una vegada en Robert Tela va haver sortit. El van haver de fer caminar fins al cotxe oficial. Una vegada el van haver ajagut damunt del seient del darrere. En Robert Tela va perdre el coneixement. Van creure que era el final, però no. El viatge va ser molt dur, molt llarg. Van haver d'aturar-se cada mitja hora a causa de la disenteria, així que es van haver allunyat de Dachau. En Robert Tela va parlar. Va dir que sabia que no arribaria viu a París. Aleshores va començar a contar perquè allò fos dit abans de morir. En Robert Tela no va acusar ningú, cap raça, cap poble. Va acusar l'home. Tot sortint de l'horror, morint-se, delirant, en Robert Tela encara tenia aquesta capacitat de no acusar ningú, tret dels governs que estan de pas en la història dels pobles. Volia que en Dionís i en Beauchamp m'ho contessin un cop s'hagués mort. Van arribar a la frontera francesa aquell mateix vespre, per la banda de Wissembourg. Em va trucar en Dionís. Hem arribat a França. Acabem de passar la frontera. Demà abans del migdia serem aquí. Preparis pel pitjor. No el coneixerà. Van sopar en un menjador d'oficials. En Robert Tela parlava i no deixava de contar. Quan va entrar al menjador, tots els oficials es van aixecar i van saludar en Robert Tela. En Robert Tela no ho va veure. Coses com aquestes no les havia vistes mai. Parlava del martiri alemany, d'aquest martiri comú a tots els homes. Contava. Aquell vespre va dir que volia menjar una truita de riu abans de morir. En un Wissembourg buit. Van trobar una truita per en Robert Tela. En va fer unes mossegades. Després va tornar a parlar. Va parlar de la caritat. Havia sentit algunes sentències del reverend pare Riquet i va començar a dir aquesta obscuríssima frase. Quan em parlin de caritat cristiana, diré Dachau.